Dissabte 5 de juny de 2021. Són les 11:30. Sintonitzem Pintor Castell, Mèdia i aquestes són les notícies del matí. Avui celebrem el Dia Mundial del Medi Ambient i farem una edició especial. Els nostres corresponsals són a diferents llocs de la nostra geografia per saber què opinen els veïns i veïnes sobre la contaminació i els residus que tenim al nostre voltant. Passem la connexió a Castelló i la Plana. Xavi, conta'ns amb quines opinions has trobat. Bon dia! Ací a Castelló hem trobat opinions de tot tipus. Acompanyeu-me! Amb nosaltres tenim a Vega, Pol i Maria. La contaminació cada vegada està més present. No ens adonem, però som nosaltres mateixos els que la provoquem. Te'n recordes de l'any passat quan estàvem tancats en casa? En aquest temps vam comprovar l'augment d'animals en entorns naturals i la purificació del vent. Clar, per exemple, la mobilitat l'any passat estava restringida. Vam notar que l'aire era més pur. Quasi no utilitzàvem els cotxes i no contaminàvem. Moltes gràcies. Anem a buscar opinions de l'altre veïnat. Bon dia! Què feu? Estem reciclant, és una forma d'ajudar a frenar la contaminació. Així tenim el contenidor blau on es tira el paper i el cartó, el groc per al plàstic i el verd per al vidre. I ara hi han posat uns contenidors marrons que serveixen per a l'orgànica i uns contenidors verds foscos per a restes de residus. Sí, reciclar és molt important. És una de les 4 R's. S'ha d'intentar reciclar, reduir, reutilitzar i, per últim, recuperar. Moltes gràcies als companys de Castelló de la Plana. Penseu que aquest és només un problema de la nostra comunitat? Donem pas al corresponsal de Salamanca. Buenos días, estamos en Salamanca. Preguntamos a nuestros ciudadanos y ciudadanas. Hemos observado que el casco antiguo de esta ciudad está muy bien cuidado y conservado. El casco antiguo está declarado Patrimonio de la Humanidad por la UNESCO y se respeta mucho su entorno. Pero si nos alejamos un poco del centro, cambia la situación. Colillas, mascarillas, chicles, papeles y hasta botellas de vidrio plástico vacías por los parques. Además del impacto visual, es una gran fuente de contaminación. Soy ingeniero forestal y este tema me preocupa mucho. La gente no es consciente de la problemática y las consecuencias que conllevan estas acciones. ¿Sabías que una mascarilla puede tardar entre 300 y 400 años en degradarse? ¿Y que una sola botella de vidrio puede tardar hasta 4.000 años? Madre mía, nos despedimos con estas impactantes opiniones. Moltes gràcies a la companya de Salamanca. Continuo pensant que la contaminació és un problema que només afecta al nostre país? Anem a comprovar-ho. David, conta'ns, on et trobes? Good morning. I am at Central Park in New York. Today the park is crowded. Good morning. Today we celebrate Environmental World Day. Are you helping stop global warming anyway? Sorry. I'm in a hurry. See you. Goodbye. Oh, I cannot believe my eyes. Could it be possible? Greta Thunberg in Central Park. Greta! Oh, hello. Yes, I am. I'm in holidays. Can I help you? Sir, please, will you respond to some questions to Pintor Castell News? Okay, no problem. Okay, can you tell us about the consequences of global warming? This is a never-ending story. Nowadays, everybody is aware of the high temperatures, the endangered species, the fires, but we need that new generations fight to stop it. You are never too small to make a difference. Thanks a lot, Greta. Always welcome. Des d'ací volem convidar als nostres telespectadors a reflexionar davant la problemàtica de la contaminació i els residus, que com hem vist és una qüestió que ens afecta a tots i a totes a qualsevol lloc on ens trobem. Que passen molt bon dia. Fins demà.